Als 50 anys de la meua vida, quan davallen les aigües tèrboles pels espís, molt modestament inicia aquest cant. Que els déus em siguen molt propicis. Això demanaria, d'una manera senzilla, amb el llatí esdentat de les inscripcions, en començar el cant lluminós del meu poble, les meues gens, el meu país. Si lleva els ulls cansats d'aquest paper, veig les veles, la mar, la dolorida majestat ritual d'un crepuscle damunt els arrossars. Em seria molt fàcil evocar, si ho volgués, si fos el meu propòsit, ara, ací, al cor mateix de l'antiga Sucronense, l'alter passar de marbres i batalles, de xarxes i llenys, el tenebrós naixement d'un poble solar. Veig en el mur fumat el llum perdut d'algun gresol. Les gens mengen anguiles, les mengen en silenci, eucarísticament. Només són dents i ulls fulgurant dins la fosca. En entraré a la fosca, a la nit, al misteri recòndit del meu poble. Secretament em guiaran, com les minetes familiars dels difunts. Llànties de fang, enterrades, profundes. Després, si els déus ho volen, hauré d'eixir a l'alba, a la declaració de la llum, tota mare de sal, coronada d'algues i aigua com d'estels, desenterrar del fons marí com un antic déu mutilat.